Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, moltes gràcies a la gent d'IFC Fòrum per convidar-nos. El nostre projecte és un projecte petit, que és ambiciós, però és petit, i per tant, ser avui en aquesta taula per nosaltres és important, per tant, volia començar amb aquests agraïments. Dedicarem aquesta poca estona que tenim per situar-vos una mica d'on surt una idea com Friangles i qui som, d'on apareixem i per què anem a parar fins aquí. Bé, Friangle, que no posem cap pantallasso ni res del que fem, perquè si aneu a friangle.org podeu veure què és el nostre portal. Friangle surt del món de les escoles de música. Val? Les escoles de música són escoles de... Són escoles que fem ensenyament no reglat, per tant fora de l'horari obligatori, i que el que fem a les escoles de música és posar l'accés a l'art a l'abast de tothom, de l'art a nivell pràctic a l'abast de tothom. Llavors, per tant, estem en aquesta intersecció entre el que és la funció educativa, cultural i social. Estem en aquesta triple intersecció. La gent que hem fet Friangle, sortim d'una associació, és a dir, el projecte de Friangle neix d'una associació que es diu ASEM, que és l'Associació Catalana d'Escoles de Música. Per situar-vos una mica, em venia de vos explicar, us aniré posant unes imatges de què fem a les escoles. Això, l'ASEM, Associació Catalana, per tant, àmbit Catalunya, escoles bàsicament públiques que oferim això, aquest accés a l'art a nivell pràctic, i l'associació es dedica bàsicament a formació de professorat, coordinació, és un espai on compartir i conèixer, fem produccions junts amb les diferents escoles i representem les escoles a davant de les institucions i tot això. Un cop situat això, el que ens porta a fer Friangle és que les escoles de música, com moltes altres institucions i àmbits educatius, durant molts anys han estat molt tancades, és a dir, tenir accés a l'escola de música un tipus de gent concreta, és a dir, gent amb possibilitats, però a més el que passava dins de l'escola també era tancat, hi havia uns cànons molt tancats i una manera d'ensenyar molt tancada i molt lineal, diguéssim, no? És a dir, el que s'havia d'aprendre era molt lineal. Però els últims anys hi ha hagut i està havent un canvi molt important, que és que la manera com ensenyem està canviant, és diferent. Aquest canvi no és global, no és de cop, perquè les escoles de música, almenys aquí a Catalunya i també a l'estat espanyol, a Europa hi ha llocs que és diferent, totes les escoles de música són diferents. És a dir, no hi ha un model i un programa que s'aplica exactament i que el decideix el govern, són ensenyaments no reglats, per tant, cada centre genera el seu programa i la seva manera d'arribar. Això porta a que el canvi també està sent una mica desorganitzat, per entendre'ns. Això que us deia, últimament, els últims anys hi ha hagut un canvi, i el canvi quin és? El canvi és que s'ha trencat la rigidesa, i aquest trencament de la rigidesa porta a que la manera com s'ensenya guanya vitalitat i també guanya adaptació, és a dir, a cada lloc i per cada alumne estem mirant de fer les coses i utilitzar els materials que ens van millor per cada situació. Això porta a que els llibres que utilitzàvem habitualment no és que hagin deixat de servir de cop, sinó que es queden curts, diguéssim. Continuem fent servir alguns d'aquests llibres, però cada vegada més el professorat, que està molt ben preparat, cada vegada més també, el que fa és crear materials, generar materials, adaptar materials, i tot això, que fa uns quants anys que està passant, genera a cada escola molt material. Aquí és on, des de l'associació, vam veure que el que seria interessant és que poguéssim compartir aquests materials. Que el que era una mica, el que seria greu és que generés material i que jo he generat un material a la meva escola i a l'altra escola, si tenen la mateixa idea, han de tornar a començar de zero. Això és una pèrdua d'energia important. Llavors ens vam posar a treballar en com podíem fer-ho per
compartir els materials. Aquí és on neix la nostra idea de Friangle, que bàsicament és un portal en el que compartim materials per l'educació artística, per l'aprenentatge artístic. Intento explicar una mica... Perdó, que he anat passant massa a poc les fotos i llavors... Ja arribem, eh? Quan ens vam plantejar fer aquest portal, vam veure que la manera de compartir havia de ser amb unes llicències que, o sigui, no podia ser un copyright, havia de ser una llicència que permetés que fessin circular lliurement el material. Per això, després de sospesar diferents possibilitats, vam decidir que fèiem el portal amb creatiu, és a dir, que tothom que penja cosa al nostre portal ho ha de fer sota llicència creatiu. Llavors també vam decidir que, com deia abans el Vicent, primer ens plantejàvem si havia de ser un portal tancat només per la gent que estigués donant classe a les escoles de música de Catalunya i no sé què, i ràpidament vam veure que això era una bajanada i que el que havíem de fer era un portal absolutament obert. Per tant, és un portal obert a tothom, sigui professional o no del sector, i també obert al món en general, perquè ja d'entrada ho hem fet en català, castellà i anglès, perquè hi tingui accés qui vulgui. Amb una altra cosa que ens vam centrar molt va ser amb que les cerques fossin fàcils, el típic d'un portal d'aquestes característiques, no? I en buscar uns criteris a l'hora de classificar els materials que posàvem aquí dins que no tinguessin a veure amb cap model pedagògic. És a dir, que no parla de grau elemental, grau mitjà, o així, que és com s'estructura aquí a Espanya, més o menys, no? Sinó que parla de nivells de dificultat i llavors cadascú una mica s'ho fa a la seva. Evidentment, si entreu ho podreu veure, no? Que la persona que penja una cosa diu el nivell de dificultat, però també qualsevol usuari pot dir quin creu que és el nivell de dificultat, i quan tu vas a una obra trobes el nivell de dificultat que ha posat la persona que ha penjat aquella obra i la mitjana de nivell de dificultat que els usuaris han donat, no? Típic d'aquest tipus de portals. Com que la comunitat educativa de les escoles de música no només genera partitures, en el portal també podem compartir projectes, idees, articles, estudis, de tot el que vulguem, no? Llavors, una de les coses que hem cregut molt interessant i que les llicències Creative Commons ens permeten és que podem generar cadenes d'obres. Aquest dibuix intenta explicar una mica, i és... Jo soc professor en una escola de música i escric un quartet per quatre saxos, perquè soc professor de saxos, no?, per aprendre una història i tal, i el penjo a Friangle. Quan una persona busca dins de la xarxa del nostre portal, pot baixar-se aquest arranjament en obert, és a dir, un arxiu obert que per tant ell pot modificar, i el pot adaptar perquè ell, en lloc de quatre saxos, ho fa servir per dos saxos i dos flautes. Llavors ell genera un nou arxiu que, si vol, també el pot compartir. I d'aquesta manera generem cadenes d'arxius i anem fent la base de dades gran amb material que compartim, el material original i les adaptacions que també fan els professors. Llavors, per acabar, explicar-vos una mica dificultats que hem tingut en aquest procés. Nosaltres no som... coneixíem molt poc el món de la cultura lliure quan ens vam posar en tot aquest fregau, i tampoc som molt experts en el món de la programació, l'informàtica i tot això. Llavors, ens hem trobat tota una sèrie de dificultats i de problemes, no? Un problema crec que és important que ens trobem tots és que, en general, i passa molt en el nostre sector almenys, dels professors i del món artístic, és que la gent continua molt arrelat al sentit de la propietat, jo crec que mal entès, no? I és,
que jo he fet aquest arranjament pels meus alumnes, si ara el penjo, el farà servir tothom. I dius, sí, això és el xulo, no? Clar, la gent té el sentit com de dir, no, és que no el penjo perquè igual algun dia faré molts diners amb això. I dius, però si el tens en un calaix, quins diners faràs amb això, no? Aquí tenim, veiem que aquí tenim molta feina a fer i que és una feina que la tenim global com a societat. En el cas dels artistes, els professors de música concretament, creiem que això és potser una mica més exagerat, però ens hem trobat amb aquest problema. L'altre, també típic, és la relació amb les entitats de gestió de drets, perquè ens trobem que molts dels professors de les escoles de música són socis de societats de gestores de drets i el contracte que han signat amb ells no els permet penjar una cosa amb llicència Creative Commons. Nosaltres hem demanat una reunió amb les GAE, esperem poder-ne parlar aviat, per anar fent foradet, de veure si aconseguim bàsicament que hi hagi aquesta llibertat, no? Que si jo unes obres vull tenir registrades d'una manera i nosaltres d'una altra, ho pugui fer. Què us he de dir vosaltres, que segur que coneixeu molt això. Quasi bé res més a dir. Nosaltres creiem molt que l'accés a la cultura i l'educació no només no és un luxe, sinó que és un dret que pel que hem de lluitar al màxim. Friangle intenta aportar, doncs això, una miqueta de seu gra de sorra a que això sigui possible. Más centrada para el tema musical, ¿no? Sí. Sí. Todo musical. No, pero mi pregunta es de que, vale, aunque ahora sea solamente musical, como que el planteo sería extenderlo a otros campos del arte o en principio... Sí, la idea es que todo lo que tiene que ver con los aprendizajes artísticos y tingui lloc. Llavors, hem treballat molt la part musical perquè era la més complexa de totes, però hi ha una de les pestanyes que és articles i documents en la que la idea és que allà puguem penjar sobre qualsevol matèria relacionada amb els ensenyaments artístics. O sigui que la música té la complexitat de que estàs parlant d'arxius que són partitures i que perquè siguin editables és més complicat, hi ha els àudios, i aquí ens hem treballat una mica més això i també som associació de d'escoles de música, els impulsors hem arrencat per aquí, no? Però evidentment ens interessa tot també perquè cada vegada més el que està passant en el sector públic és que les escoles de música s'estan transformant en centres de les arts, és a dir, en escoles on el que s'ofereix a la població és l'accés a totes les arts, no? El que està passant més és que és música, dansa, teatre i algunes coses d'imatge que també van entrant mica en mica, però sí, la intenció és anar-ho abarcant tot. Que també hem fet això amb molt pocs diners i podria dir amb pocs coneixements i evidentment estem oberts a aportacions de tothom, de si algú té idees de com fer-ho o, clar, si trobéssim programadors i això seria la bomba, no? Nosaltres de moment ho hem fet contractant una empresa que s'ha ajustat tant com ha pogut i mica en mica anem venint. Sí, ara ens estem gastant molta energia en aquest moment per donar-ho a conèixer a l'Associació Espanyola d'Escoles de Música, l'Associació Europea d'Associacions d'Escoles de Música, per fer-ho petar, perquè la gent ho faci servir i llavors pugui créixer. Moltes gràcies. Sí. Si la única que tiene mucho valor, no, ¿podéis abrir estas ventanas?